Sí. Els mitjans de comunicació són l'entitat més poderosa de la Terra. Tenen el poder de fer culpable a l'innocent i innocent al culpable. I això és poder, perquè controlen la ment de les masses. Malcolm X. Bona vesprada a tots i a totes, jurat, públic present, companys i equip contrincant. Em presente, soc Lucía Navarro i vaig a fer la introducció a la nostra postura, que és la resposta positiva a la pregunta plantejada. Cal regular les xarxes socials per combatre la desinformació? Primerament presentaré a les meues companyes i companys. Maria, qui farà la primera refutació, Marcos, qui s'encarregarà de la segona refutació i finalment Cèlia, qui desenvoluparà la conclusió del nostre equip. Per a començar, vaig a repassar la semàntica de la pregunta, ja que creiem que és molt important especificar els seus terminis per aclarir el seu significat i concretar el seu sentit. La tesi està anunciada en forma impersonal perquè realment és un tema molt controvertit i molt actual en la societat. Pel que respecta al tema que volem tractar, el terme regulació són les regles que emet l'Estat i mitjançant les quals es protegeixen aspectes socials, econòmics, polítics i tècnics que són d'interès públic. D'altra banda, parlem de desinformació com la informació falsa o enganyosa que es difon de manera intencionada per a enganyar i intentar manipular les creences, les emocions i les opinions del públic en general. Aquest és un subconjunt de la informació errònia i està relacionada estretament amb la propaganda i les fake news. La desinformació constitueix una de les majors preocupacions dels països democràtics. Les principals causes de l'aparició d'aquestes fake news i de la desinformació són l'accés sense control, l'anonimat, la sobreabundància de dades i la falta de regulació per a publicar en internet. Per això és difícil que l'usuari puga confiar en el contingut i que aquest propi puga aportar qualitat informativa quan es troba en un entorn incert i fals. Observant les dades de Forbes en relació amb l'ús d'internet en el món, actualment 4.540 milions de persones, és a dir, un 60% de la població, tenen a la seva disposició aquesta tecnologia i fan un ús exhaustiu d'ella. Esta boirina de la informació pot afeblir el nostre coneixement. El punt és que estar informat té un preu i alhora també té un valor i això pot significar que el posseir dades ens compromet a nosaltres mateixos a fer un bon ús d'elles en salvaguarda de la veracitat o de la confiabilitat mateixa. Per això, l'autoregulació és una molt bona solució, com per exemple el que ha passat amb la pandèmia del coronavirus. És quasi invisible per part dels governs i de les pròpies xarxes. Les faules, per exemple, de la Covid-19, són diàriament visibles tant en les cerques a Google com en les xarxes socials. I aquestes informacions falses circulen seguidament a través d'aplicacions de missatgeria com WhatsApp o Twitter. Nosaltres pensem que la lluita contra la desinformació resulta clau la coordinació amb tres actors clau: les empreses tecnològiques, la societat civil i els fact-checkers i les institucions acadèmiques. D'altra banda, la comunicació estratègica constitueix una de les eines clau en la lluita contra la desinformació i exigeix un enfocament ampli d'aquesta. Les campanyes de desinformació no solen limitar-se a la difusió de notícies falses, sinó que solen pretendre la construcció d'un relat que està malintencionat. D'ací l'estreta relació entre la lluita contra la desinformació i la comunicació estratègica, de la diplomàcia pública i de la comunicació digital. Per això, el nostre equip i jo pensem que sí que es hauria regular les xarxes socials per combatre la desinformació, perquè l'objectiu de la mateixa és fer que qui rep el missatge i la notícia crea en la veracitat d'aquest i, conseqüentment, actue segons els interessos de la persona que l'ha produïda. Encara que sabem que aquest és una utopia i que és molt difícil d'aconseguir-ho, seria una molt bona manera per a que la societat digital oferira una seguretat en la informació que es transmet. No volem limitar la llibertat d'expressió, volem unes regles del joc que permeten un joc net i divertit per a totes i tots. No volem altaveus gratuïts de Socialite ni de Sálvame, volem notícies que clarament no es guiten amb ningú amb mentides. Volem un tic blau que garantís que qui parla sap del que està parlant i diu el que diu amb coneixement i veritat. Per finalitzar, direm que no volem que ningú pugui arribar a la profètica de la cançó de Sabina. I si dos bascos atraquen a un farmacèutic en viu
digo, jura el testigo que eren sudacas. Amb aquest exemple veiem a les mentides que ens poden portar la difusió de la desinformació. No volem que passi a ser veritat perquè algú així ho ha dit a un grup de WhatsApp o a un vídeo de TikTok. Moltes gràcies per la seva atenció. Un mitjà de comunicació regulat és un mitjà de comunicació controlat. Condiciona que les seves converses i diàlegs siguin monitoritzats i ajustats seguint una sèrie de criteris específics. Bona tarda, em dic Laura Ramírez i sóc una alumna de quart d'ESO i representant de la Universitat de Vic, juntament amb els meus companys Marina Altimira, Àlex Bosch, Ona Garrido i Mia Falcó. I estem aquí per defensar perquè és innecessari regular les xarxes socials per a combatre la desinformació. El nostre discurs s'organitza per estudiar el problema d'una possible regulació de les xarxes socials. I aquests problemes els trobem en qui, com i per què. M'agradaria plantejar-vos una qüestió molt senzilla. Qui creieu que seria capacitat per regular les xarxes socials? Quin col·lectiu de persones seria prou objectiu i tindria les intencions menys nocives per fer-ho? Hi ha 3 grans opcions. Quina creieu que seria més correcta? El govern? Les pròpies empreses fundadores de les xarxes socials o els propis usuaris? Els governs de cada país, que en molts dels casos presenten conductes corruptes? Si la responsabilitat de regular una xarxa social caigués en mans del govern de cada país, no penseu que cada govern actuaria de manera completament diferent i segurament condicionats per la tendència política del govern del moment, per la qual cosa seria impossible aconseguir un control homogeni? O les pròpies empreses fundadores de les xarxes socials, que es mouen gairebé sempre pel pes econòmic? Els propis usuaris, que poden tenir idees diversificades i que solen ser ells els que inconscientment expandeixen aquestes fake news? Si la responsabilitat cau en ells, tenim el dilema de la confiança en les masses. Confiem la clau de la regulació a les mateixes masses que el 2012 es van dedicar a difondre que el món s'extingiria degut al calendari maia, que era la font que ho predicava? O potser les mateixes que han fet que per sobre de tot viralitzen prems de rosa i hits de reggaeton, que recordo que la gran majoria són masclistes i deixen en evidència la figura de la dona? Amb quines preferiu confiar? Siguem optimistes, imaginem per un moment que existeix un organisme o una entitat capaç de regular les xarxes socials de manera objectiva. El següent problema és el com. Com seria aquest organisme capaç de controlar cada una de les milers de publicacions per segon que surten a la xarxa? Però de totes maneres, el nostre discurs d'avui no es basa en si és possible o no dur a terme una regulació, sinó més aviat si s'hauria de fer. Així doncs, davant de la pregunta, hem de regular les xarxes socials? Nosaltres responem, i si no cal? Segons dades de Forbes, diàriament es comparteixen 456.000 tuits al minut, 46.740 publicacions a Instagram, 510.000 comentaris a publicacions a Facebook i 293.000 històries a aquesta última xarxa. Una empresa en una societat capitalista farà tot allò que sigui necessari per enriquir-se econòmicament i poder ascendir. Creieu que les pròpies empreses de les xarxes estarien a favor de ser regulades sense guanyar cap benefici a canvi quan econòmicament els beneficia més el número de clics a les seves publicacions? Com faríeu per a regular les xarxes sense que es manipulessin i es tornessin més tòxiques del que ja són ara? La raó per la qual a la gent li encanta connectar-se a les xarxes socials és perquè els representa una via per fugir de la frustració i l'estrès. És el lloc on les persones poden comunicar-se sense límits. La plataforma on la gent expressa el que opina sense pensar-s'ho 2 vegades. El lloc on les persones tenen l'oportunitat de ser elles mateixes, o si més no, qui desitjarien ser. Pretendre regular això mataria l'encant que té aquest ambient social i arruïnaria les xarxes socials pel complet. Nosaltres considerem que les xarxes són com un simple altaveu de la comunicació verbal, com el boca a boca. Per nosaltres no és una font d'informació formal. Jo crec que estem tots d'acord que els mitjans de comunicació tradicionals, premsa, telenotícies, enciclopèdies digitals, han d'estar regulats atès que es declaren a si mateixos com a fonts d'informació fiable. Però de la mateixa manera que els nostres adversaris segur que no pretendrien regular la comunicació verbal, no entenem per què veuen necessari regular les xarxes, que no deixen de ser una via col·loquial i informal. I si és qüestió de volum de dades o d'informació, plantegem-nos el següent. El volum de paraules dit en viva veu no supera el de qualsevol altre mitjà actualment?
No volem negar l'existència de la desinformació, però volem reconèixer-la com una conseqüència lògica del que ens fa humans. En aquest debat exposarem per què creiem que la regulació de les xarxes socials faria més mal que bé a la nostra societat. Moltes gràcies. Som una societat enganyada. Bona vesprada, soc Maria Álvarez i avui vaig a fer la primera argumentació a favor de la tesi plantejada. Cal regular les xarxes socials per combatre la desinformació? Per explicar el nostre primer argument, m'agradaria que viatjàrem en la història, a uns dels primers punts d'inflexió entre la Primera i la Segona Guerra Mundial. En aquest moment es buscava que la ciutadania acceptara les decisions militars, i per a poder aconseguir-ho es va emprar la propaganda, però també les notícies falses. Com podem comprovar, al segle passat ja s'utilitzava la desinformació. Ara tornem a l'actualitat. Tornem a la nostra societat globalitzada, on les xarxes socials són el principal canal de comunicació i les tecnologies estan extremadament avançades. Contem amb tecnologies com aquestes, amb les quals qualsevol persona, amb sols pulsar un botó, immediatament pot publicar tot allò que li interessa. I a més, segons un estudi del MIT, la desinformació té un 70% més de probabilitats de que siga compartida. La tecnologia evoluciona minut a minut i amb ella la desinformació. Per aquesta raó, el nostre equip pensa que arribarà un punt en el que serà impossible per a nosaltres poder contrastar la informació, perquè no sabrem si es tracta d'informació falsa o verídica. A més, el pensament crític ja no és suficient i la postura que estan defensant els nostres adversaris la veiem inviable. Com a següent argument, ens agradaria dir que la desinformació està sent emprada per part dels polítics, de les empreses i de grups influenciants amb un objectiu. Això ens porta a preguntar-vos, quina és la verdadera finalitat de la desinformació? Aquesta finalitat és crear una societat enganyada i adoctrinada. No sols s'està exposant informació falsa, sinó que amb ella també busquen controlar els nostres actes i les nostres ideologies. A més, tota aquesta gent que està darrere d'aquesta desinformació s'està beneficiant de la nostra ignorància i no podem permetre-ho. Tenim un clar exemple als Estats Units, on en les eleccions de Donald Trump es van influenciar a 126 milions d'usuaris. Sí? Com penseu parar tots aquests problemes que mencioneu? El nostre equip, la veritat és que pensa que aquest debat tracta sobre si cal regular o no les xarxes socials, no com, ja que tot això donaria peu a un altre debat. Moltes gràcies. Per això, com estava dient, en Estats Units es va influenciar a 126 milions de persones i Donald Trump així va arribar al poder. Ara bé, per a continuar, m'agradaria introduir un nou terme. Un neologisme molt popularitzat, la postveritat. Aquest terme fa referència a una distorsió deliberada de la realitat. Pot sonar un terme molt modern i molt revolucionari, però en realitat el que estan fent és jugar amb les nostres emocions i les nostres ideologies, amb una finalitat, i l'objectiu és influir en l'opinió pública. També, els fets objectius ara tenen un menor pes que els arguments emocionals, com podem veure a l'actual guerra d'Ucraïna, on es va dir que un xiquet va ser crucifixat davant de la seva mare i de tot el seu poble per l'exèrcit ucraïnès. I tot això era mentida. Amb exemples com aquests podem comprovar que ja estem sent manipulats i com de fàcil resulta fer-ho. A més, s'està instaurant indirectament, a poc, a la nostra societat i a les nostres xarxes socials. Perquè ara, si jo vos pregunte quantes notícies falses heu vist avui, no sabríeu dir-me una xifra exacta. Per això necessitem una resposta immediata i aquesta resposta suposa una solució, una regulació que siga objectiva, que siga justa i que beneficie a l'individu, defensant els nostres drets i les nostres llibertats. Moltes gràcies.
A la pregunta quantes fake news hem vist avui, pensem que amb la regulació que proposeu tampoc tindríem una resposta. Per altra banda, com heu dit bé a la primera refutació, la primera frase que heu dit, som una societat enganyada. Vosaltres realment creieu que dient a la gent el que està bé i el que no està bé, o quines notícies són certes i quines són falses, la gent no pot pensar que vosaltres sou els que els esteu enganyant i adoctrinant? Quan una persona es guanya la nostra confiança, no ho fa perquè una autoritat l'hagi validat. Confiem en les persones perquè hem presenciat els seus actes i escoltat les seves paraules. I és així com acabem considerant a persones creïbles i a d'altres no. Pensem que passa el mateix amb les xarxes socials. La millor manera de confiar en un mitjà de comunicació és amb l'experiència i havent-hi viscut anteriorment, amb el context de trobar-t'hi al davant. I aquest criteri, aquest esperit crític, s'obté exposant-nos-hi directament, sense filtres i sense ningú que et digui això sí i això no, això està bé i això malament, això és cert i això és fals. Per altra banda, m'agradaria mencionar que de la mateixa manera que molts cops es viralitza una fake news, com es van viralitzar, bé heu dit, amb les notícies de Donald Trump, en molts dels casos també es viralitzarà el fet que aquesta és falsa, com també es va viralitzar amb el fet de Donald Trump. La reputació de Donald Trump des que va passar tots aquests successos que heu explicat, ha pujat o ha baixat? És Donald Trump el president dels Estats Units actualment? Pensem-hi. Ja hi haurà algú molts cops amb l'esperit crític per a detectar que aquesta notícia falsa s'escapa per algun lloc i la curiositat humana arribarà per si sola al fons de la notícia i de la mateixa manera a descobrir que aquesta no és verídica. Per altra banda, no creieu que quan aquestes notícies falses són penjades a les xarxes socials, si principalment ningú les refuta, ja quedaran allà a la xarxa i per l'algoritme ja no hi haurà casos en els que afectin a la gent. Llavors, si per altra banda el fet que tenim és el fet d'identificar-la com una notícia que ens està enganyant, estem prioritzant que la població no té ni una veu ni una opinió. Pensem en els terraplanistes. Realment és necessari el fet de perdre temps, esforç i diners per a censurar un grup de gent que el que està dient tots sabem que no és cert, amb mentides que cauen pel seu propi pes. Censurar no etiquetant aquest tipus de notícia falsa, no els estaríem donant més importància de la que tenen. De veritat voleu quedar com uns totalitaris que victimitzen a persones amb mentides més que evidents? La Terra no és plana, i això que ho sabem tots, però realment els volem donar més importància de la que tenen, quan en realitat per si mateixa l'opinió pública ja els està posant a tots al seu lloc. Hem de tenir molts cops la coherència de culpar el culpable. Molta desinformació que rebem diàriament a través de les xarxes són o bé links cap a altres pàgines o persones que desinformen a través de la paraula. Bé, és cert que són les xarxes les que difonen aquests links, però realment hem de castigar l'intermediari, que al final és el paper que estan prenent les xarxes a la nostra societat, ser un altaveu, reflexar una doble realitat del que està passant. Bé, doncs és per tots aquests arguments i altres que exposarà el meu company a les segones refutacions que creiem que no s'han de regular les xarxes socials per a combatre la desinformació, perquè de desinformació n'hi haurà sempre. Gràcies. Les persones tenen dret a conèixer la veritat. No podem permetre que la desinformació regne en les xarxes socials. Hem d'aplaudir la informació veraç i perseguir la informació errònia. Bona vesprada, soc Marcos del Cura i avui vaig a presentar el segon argument a favor de la pregunta plantejada. La societat actualment, i més concretament les xarxes socials que utilitzem diàriament, estan plenes de faules, rumors, mentides. Una paraula, desinformació. El nostre accés a la informació verificada està coartat i encobert per tota aquesta quantitat d'informació errònia. Cada vegada tenim més complicat trobar evidències i certeses, i en el cas que les trobem, no sabrem si realment es tracta d'informació verídica o falsa, ja que tota la desinformació sobre la qual hem llegit anteriorment ens farà dubtar quin de les dues és la informació que hem d'acceptar. A causa de la gran quantitat de desinformació, no podem prendre decisions amb criteri, ja que per a prendre decisions necessitem d'informació verificada, contrastada. Necessitem veritats i no mentides. Perquè si totes les nostres decisions es basessin en desinformació, podrien culpar algú de sus actes?
Si algú decideix no vacunar-se contra la Covid perquè ha llegit en diversos articles suposadament acadèmics que la vacuna pot matar-lo, podem acusar-lo d'insolidari? No. Definitivament no podem. Si volem responsabilitzar algú dels seus actes, aquest ha d'estar verat més informat sobre el que fa. Si no, no podem responsabilitzar-lo. La informació errònia que és publicada a les xarxes socials provoca que les persones actuen indegudament. Si les xarxes socials publiquen notícies distorsionades, això desencadenarà una seqüència d'actes problemàtics. És per això que hem de regular les xarxes socials amb la intenció d'acabar amb la desinformació. Digues. Heu dit que hem de perseguir les mentides, però en una xarxa social, com sabeu què és una veritat i què és una mentida? La regulació de les veritats i de les mentides no és un tema molt ampli que tindria que tractar en altre debat, perquè aquesta no és la qüestió actual, sinó en cas de que consideren mentires haurien de censurar-les per evitar tots aquests problemes que desencadenen la desinformació a les xarxes socials. Per exemple, durant els últims segles hem observat la capacitat d'innovació que presenta l'ésser humà. Les persones tecnològicament creen societats més modernes, més desenvolupades. Hem arribat a la Lluna i hem baixat fins als fons del mar. Hem aconseguit desenvolupar la medicina fins a extrems impensables. I tot això gràcies a la informació verídica. Però les persones no són conformistes, volem més. Volem dur a terme nous projectes, nous experiments, fer noves aportacions. Però com anem a aconseguir tot això si no disposem de la informació adequada? Per a prosperar com a societat necessitem informació contrastada, no mentides que no porten a cap lloc i que l'única cosa que fan és retardar-nos en la nostra carrera cap al benestar. En definitiva, no podem permetre que les mentides arriben a les persones emmascarades de veritat, que les persones no puguen prendre decisions amb criteri per la falta d'informació. No podem acceptar que la desinformació ature el desenvolupament científic. Per això, reduir la visibilitat del contingut desinformatiu, exigir informació verídica, establir mesures per eliminar el contingut erroni, en poques paraules. Regular les xarxes socials per acabar la desinformació és essencial. Si no ho fem, acabarem en una societat indecisa i inestable. Una societat en la que governarà el conflicte i la confrontació. Una societat on no hi haurà altra realitat que el dubte constant. Una societat en la que morirem com a societat. És per això que hem d'acabar amb la desinformació en les xarxes socials. Moltes gràcies. Bé, ens heu parlat del tic blau, una mesura que podria servir per aturar aquesta desinformació a les xarxes socials, donar aquesta validesa a un usuari perquè aquest, o més d'un usuari, perquè aquests d'alguna manera validin la informació i diguin quina és correcta i quina no. Considerem que aquest sistema, a part de ser molt utòpic, podria entrar en temes de corrupció política. No mencioneu propostes, el vostre sistema és molt utòpic i és molt fàcil dir que s'ha de regular la desinformació i per tant fer-ho a les xarxes socials sense proposar solucions. Bé, bon dia, soc l'Àlex Bosch i presentaré les segones refutacions en contra de regular les xarxes socials per a combatre la desinformació. M'agradaria iniciar el meu torn reforçant els nostres arguments anteriors. Com bé ja hem mencionat a la introducció, el fet de regular les xarxes socials presenta tres principals inconvenients: el qui, el com i el per què. I recordo, vosaltres només ens heu respost el per què. I és que regular les xarxes socials és un fet tan complex com complicat com innecessari. Aquestes xarxes són un mitjà d'entreteniment, no una plataforma de recerca d'informació. Els alumnes hem d'aprendre a obtenir aquest coneixement veraç mitjançant altres plataformes, com ho són les enciclopèdies o webs acadèmiques certificades, i no refiar-nos d'aquestes xarxes, ja que al final són altaveus de la societat, no plataformes segures i verificades. Digues, sisplau. Has dit que no et fies de les persones que tinguen el tic blau en les xarxes socials, però per què si et fies de les enciclopèdies o d'altres pàgines o recursos? Bé, perquè aquestes han estat regulades i verificades per gent experta en el tema, que han estudiat. En ningú moment vosaltres dieu d'on procedeixen aquests experts, que no ens heu mencionat com es podrien obtenir. Hem de recordar que aquests poden estar corruptes políticament
o poden haver-se escollit directament experts mitjançant sistemes que no són correctes. Cal recalcar també que el fet de publicar informació correcta o no afecta la reputació d'aquestes webs acadèmiques. I per tant, a partir d'aquí podrem més o menys fer-nos una idea de quins llocs hem d'accedir per obtenir coneixement i quins no. D'altra banda, els reguladors que proposeu són anònims i per tant, o almenys no proposeu un sistema molt clar i per tant considerem que no pot afectar aquesta reputació i per tant ells no tindrien aquesta motivació per dir sempre la veritat. Bé, tenim centenars i milers de periodistes i divulgadors treballant diàriament en aquests espais webs segurs i verificats per a publicar informació veraç i contrastada. Els seus espais són on hem d'accedir per obtenir coneixement i no les xarxes socials, com ja hem mencionat. Destacar que aquests periodistes segueixen el que coneixem com a codi deontològic, una llei pròpia de la professió que els obliga a publicar i contrastar informació correctament i que sigui veraç. Digues, sisplau. Realment considereu que si els jovents podem distingir entre les fonts verídiques i les xarxes socials, però població com els usuaris menors de 14 anys o els majors de 80 els podem exigir contrastar les fonts d'informació? Bé, per començar, els usuaris majors de 80 no acostumen a utilitzar aquestes conductes que posen en risc la seva salut de manera tan brusca. Tanmateix, sí que és veritat que mitjançant un sistema que, com ho seria una millor educació en la població, que és una de les parts que proposem, és que en un futur aquests usuaris superiors a 80 anys podrien tenir un millor criteri. Per referent als usuaris inferiors a 14 anys, per començar, aquests no han d'accedir a les xarxes socials, ja que no tenen completa la seva educació i són en part responsables dels seus parents. Bé, és per tots aquests motius que hem mencionat anteriorment i per als que acabarem de dir la conclusió, que és que estem en contra de regular les xarxes socials. Moltes gràcies. Bon dia, soc la Mia Falcó, alumna de l'Escola Paidós i representant de la Universitat de Vic i presentaré les conclusions en contra de la regulació de les xarxes socials. En aquest debat observem les reputacions de l'equip contrari, que ens heu dit que aquest debat no tracta de com faríem per regular la desinformació, però també vull recordar que a la introducció heu parlat que com a regulació utilitzaríeu els fact-clicks. Voleu dir que és una millor opció delegar tot el pes de la validació d'informació a una sola veu o entitat? En canvi, les reputacions del nostre equip és que estem en contra de coartar la llibertat d'expressió. Hem parlat del codi deontològic i dels màrtirs, dels terraplanistes i les mentides que cauen pel seu propi pes. També hem argumentat al llarg del debat que s'ha d'ajudar la població que sigui conscient del perill que comporta internet. D'aquesta manera, conscienciem a un nombre major de gent que les xarxes socials no són fiables i aquestes no són xarxes per informar-se. No podem negar que la humanitat aprèn dels seus errors, entre els que trobem alguns fets tràgics que ens heu mencionat. Els errors són presents en el nostre dia a dia i tot i esdevenir dificultats per afrontar la nostra vida són la millor manera d'aprendre. Imaginem-nos per un moment com canviaria la societat si s'implementés límits a les xarxes socials. Com evolucionaria la societat amb aquest fet paternalista? Aquest acompanyament excessiu? O com seria un món d'aquí 20 anys? Hauríem creat un món d'ingenus, gent que no sabrà detectar la desinformació, una societat que no sabrà diferenciar la veritat de la mentida. Esboseu molt bones intencions amb aquesta regulació, però no veiem un mètode definit. Realment heu cobert les 3 preguntes? Qui, com i per què? Qui? Fact-checkers o validadors? És una feina retribuïda? Per qui treballen? Qui els paga? Com? Quin és el vostre sistema de prioritats? O actuaríeu abans o després que es prohibissin les publicacions? A veure, una manera de com seria una regulació ràpida, però aquesta regulació ràpida també pot comportar a equivocacions, a eliminar continguts sencers que en realitat són útils, i això es pot prendre com coartar la llibertat d'expressió. No neguem l'existència de la desinformació, però
els errors és el que ens fan als humans, no? Els aprenentatges. És per això que és important veure el món tal com és, perquè de mentiders n'hi ha molts i això ho hem de fer visible. Perquè si permetem que les xarxes només mostrin el que és bo, on esdevenen un sistema políticament correcte, doncs crearem el resultat de generacions ingènues. Heu dit molts exemples, però poques solucions. Així doncs, davant de la pregunta hem de regular les xarxes socials? Nosaltres ja tenim la nostra resposta. D'igual manera, vull agrair a l'equip contrari per la seva participació en el debat presentat avui i al jurat per la seva atenció. Moltes gràcies i bon dia. Bona vesprada, jurat, públic i equip contrincant. Soc Cèlia Vicent i vaig a realitzar la conclusió a favor de la tesi. Cal regular les xarxes socials per combatre la desinformació? Recordem que no hem dit com regular les xarxes socials perquè nosaltres sí estem responent a la pregunta plantejada. Com ja han exposat els meus companys, parlem dels canals de comunicació més revolucionaris i desenvolupats de la història, com són les xarxes socials. Aquestes connecten una punta del món a l'altra en segons, el que possibilita que la transmissió d'informació tinga una velocitat mai assolida. Així mateixa, aquesta possibilita que la divulgació de desinformació tinga via lliure per ser transmesa, comportant amb allò que les notícies falses i la informació puga ser manipulada i estesa amb molta més facilitat. Diverses organitzacions i personatges han tractat d'afavorir-se amb allò, com bé han exposat els meus companys. I avui dia, amb la quantitat d'informació de la que disposem, és difícil que puguem distingir entre la informació verdadera i la falsa. És aquest un dels motius pel que considerem que cal habilitar una mena de biaix per tal de frenar aquests biaix. Per altra banda, el món tecnològic es troba en constant desenvolupament i els científics fan ús d'aquests avanços per realitzar les següents investigacions. Aquests realitzen i basen les següents experimentacions en informació prèvia, tractant el treball d'altres com a punt de partida. Ara imagineu si tota aquesta informació amb la que els científics treballen es trobarà barrejada amb una massa infinita d'informació falsa i no contrastada. Quasi totes les investigacions no es podrien dur a terme. I sí, ens podeu parlar de que estem prou evolucionats com per a pensar per nosaltres mateixos i trobar informació verdadera. Però realment considereu que l'ésser humà té temps i voluntat de fer-ho? No. I aquesta és la raó per la qual considerem verdader allò que és fals. Contraposant tot això, els responsables de totes aquestes possibles investigacions errònies no són els mateixos ciutadans. Devem conèixer l'origen de les fonts que s'utilitzen i de les que fem ús? Sí. No obstant això, cregueu que els devem fer responsables als ciutadans que obren malament per emprar informació pública que pot ser, com ja he esmentat abans, ha sigut manipulada intencionadament? És aquest un altre motiu pel que es deuen aplicar certes regulacions en les que es mantindria la ciutadania informada i es podria jutjar d'una manera justa pels actes acomesos. Al cap i a la fi, quines conseqüències negatives podria suposar el fet de regular les xarxes socials amb la intenció d'oferir un servei més depurat i una informació contrastada que estigui a l'abast de tota la població? Diguem sí a la regulació de les xarxes socials. No volem viure a l'Acadèmia de Plató. Moltes gràcies. Ja està.